Bon dia, amigues i amics de l'Institut d'Humanitats. Benvinguts en aquesta darrera sessió del cicle sobre novel·la i guerra. I en primer lloc voldria, en nom de tot l'equip de l'Institut, en nom de la Carme Correa, de la Cristina Delgado, el Jaume Casals, el Jordi Llobet i de mi mateix, agrair-vos a tots vosaltres la paciència i la benevolència que heu tingut al llarg d'aquest cicle, que va començar normalment i ha acabat doncs, amb les circumstàncies que tots coneixem, i sense poder veure'ns presencialment i havent hagut d'acudir en aquest format una mica antipàtic perquè encara no hi estem gaire basats. I, però la vostra resposta i la vostra atenció ha sigut exemplar i ens ha permès de poder continuar tot el curs amb unes lliçons que han sigut totes meravelloses, que han sigut totes esplèndides. I al llarg d'aquest curs hem pogut parlar amb molt detall d'obres molt importants sobre novel·la i guerra. I avui, per cloure aquest cicle, tenim el privilegi, tenim nosaltres la Maria Buigues, que és traductora i editora de Club Editor, precisament l'editorial que el seu avi Joan Sales, l'autor que avui ens ocupa, l'autor d'Incerta Glòria, va fundar l'any 1959, i que ella va recomprar ara fa uns 15 anys a Planeta i que ha tornat a convertir en el que ja havia sigut abans, un segell de referència en literatura més exigent, tant catalana com estrangera. Club d'Editor ha sigut la casa d'autors com Mercè Rodoreda, com Llorenç Villalonga, i la Maria ha fet una feina, al meu entendre, molt valuosa i exemplar i molt valenta, a més, no només mantenint en vida aquest catàleg històric de l'editorial, sinó també descobrint noves veus, com la de Déu Baltasar, autora de Permagel, i molts altres, de tant de literatura catalana com estrangera. Per tant, tenim una persona que no només coneix molt bé aquesta obra, la novel·la del seu avi, l'ha traduïda, a més, al francès, crec recordar, sinó que, a més, és part ella mateixa de la pròpia història de l'autor. Així que, Maria, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres a l'Institut d'Humanitats i quan vulguis, endavant. Moltíssimes gràcies a vosaltres d'acollir-me en aquest cicle, que és un cicle que em ve especialment de gust i que em resulta especialment suggerent perquè veritablement el reflex de la guerra en la literatura és una cosa que, sense que jo en fos gaire conscient, fa uns anys em treballa i determina bastant els camins del catàleg. De fet, és una cosa que, així com a la novel·la darrere de la Rodoreda, quanta guerra, en el pròleg subtuós d'aquella novel·la, la Rodoreda diu per què no escriure una novel·la de guerra amb poca guerra, on la guerra sigui només la remor de fons. Jo tinc la sensació que tot el nostre catàleg és gairebé un catàleg de novel·les en què la guerra no necessàriament és protagonista, però en tot cas cueja per tot arreu i és el marc que acull les vides que transcorren en aquestes novel·les. Per tant, realment, la guerra i la novel·la és un duet que m'interessa molt especialment. Em sembla que una de les coses que jo em pregunto quan estic llegint, o quan he llegit més aviat una novel·la escrita des de la vivència de la guerra, perquè estem parlant d'això, estem parlant d'autors que escriuen una vivència, que és la guerra, és des d'on escriu aquest autor. Si escriu immediatament després d'aquesta vivència, com d'alguna manera escriuen certs autors que han viscut la deportació sobre la deportació, és a dir, autors que escriuen la guerra des de la ferida fresca, deixen de combatre, immediatament escriuen. El primer que em ve al cap és un autor israelià que es diu Yitzhar, autor d'una novel·la brevíssima publicada en castellà per minúscula que diu Hirbet Hisa, que recomano moltíssim, és de les novel·les de guerra més punyents que he llegit mai i més decidides que he llegit mai. Una de les coses que planteja escriure immediatament després de la guerra és el propòsit. Per què algú que acaba de fer la guerra escriu sobre la guerra? En el cas de Hirbet Hisa, és una, com us deia, una novel·la breu escrita per un autor israelià immediatament després d'una operació que forma part del que els palestins anomenen la Nakba, la catàstrofe, que és quan es crea l'Estat d'Israel el 1948,
les tropes de l'exèrcit israelià van als pobles de Palestina i expulsen la població civil i ocupen aquests pobles i en molts casos, en gairebé tots, els arrasen. Va ser una gran operació militar i es dona el cas excepcional d'un soldat de 22 anys, el Itziar, que immediatament després de tornar de campanya escriu una novel·la absolutament remarcable i la publica immediatament, que és una manera de deixar constància en el moment mateix del fet. Es pot dir que el fet encara no ha acabat quan ell escriu. Deixa constància de què està sembrant el jove estat d'Israel en el seu fonament. Està sembrant aquesta expulsió. Està sembrant aquesta enorme injustícia. I això ve escrit per un soldat que, d'altra banda, farà carrera política i que serà diputat i que serà membre del Knesset i que serà fins i tot ministre de Ben Gurion. És a dir, d'algú que no és un antisistema, sinó que escriu ben bé des de dins d'Israel per dir tot allò que ha passat. Començo per aquí perquè, en el fons, les novel·les de guerra, una de les coses que plantegen és el propòsit. Ara bé, què passa quan un autor que ha fet la guerra escriu 10 anys després, 15 anys després, sobre l'experiència de la guerra? Aquí em ve al cap una altra novel·la que jo crec que és molt encantadora i fascinant i gran dins del repertori de les novel·les de guerra, que és Catch 22, del Joseph Heller, que és una novel·la que ell va començar, això, ben bé una quinzena d'anys després d'haver estat soldat durant la Segona Guerra Mundial, soldat nord-americà, i que va tardar una colla d'anys a publicar, i va tardar una tal colla d'anys a publicar-la que va sortir en plena guerra de Vietnam. Per tant, allà hi havia ben bé una ressonància de la crítica que ell feia des de l'experiència de la guerra durant els anys 40, en el moment en què Estats Units reprenia una altra guerra, que era la de Vietnam, i de fet va ser una novel·la, diria que molt important pels que combatien contra la guerra de Vietnam als Estats Units. Aleshores, si arribem a Incerta Glòria, que és la novel·la que ens ocupa ara, a quin grup pertany? El de les novel·les que s'escriuen quan encara les brases de la guerra són calentes o el de les novel·les que s'escriuen quan la guerra comença a ser una cosa que pertany al passat personal, que ja hi ha la distància del temps? I aquí ve la paradoxa, perquè en realitat Incerta Glòria té una història molt accidentada, que té a veure naturalment amb la història col·lectiva i amb la història del seu autor, i el cert és que fa de mal dir. El que podem dir és que l'autor comença a escriure-la, podem pensar que pels vols de l'any 48, quan torna de l'exili, i que retroba uns amics i unes cartes escrites quan ell era al front. Això és el punt d'arrencada. Entre el 39 i el 48 passen anys. Podríem pensar que Incerta Glòria és escrita des de fora de la guerra, quan ja hi ha una distància temporal, i és una realitat. Ara bé, s'hi ha d'afegir encara un element, i és que Incerta Glòria és una novel·la escrita per algú que no només ha perdut la guerra, sinó que l'escriu des de dins de les conseqüències de la victòria enemiga, des de la dictadura, des d'una dictadura que és l'afirmació de la seva derrota. I una pregunta que ens podem fer és en quina mesura una guerra acaba per un vençut que es troba atrapat en les conseqüències de la seva derrota, atrapat políticament, socialment, en les conseqüències d'aquesta derrota. Per tant, jo tinc la sensació que Incerta Glòria és una novel·la escrita en una doble situació, que el temps ha passat, sense cap mena de dubte, però és com si no acabés de passar, perquè en realitat tot ha quedat trebat en la victòria franquista. I insisteixo perquè un dels elements que cal tenir present quan es parla d'Incerta Glòria és que és escrita contra un règim. I és escrita sota un règim, és a dir, l'autor no pot ignorar de cap de les maneres que escriu sota censura, i si escriu sota censura és perquè allò que escriu, i ell ho sap, pot fer mal, pot ser una arma, i vol ser una arma. Hi ha un propòsit en Incerta Glòria, que em sembla molt clar, que és de deixar constància de tot allò que la victòria franquista ha volgut esborrar.
no és ni de bon tros l'únic propòsit, no resumeix la dimensió de la novel·la, però no hi ha cap mena de dubte que escriure aquella novel·la vol dir cometre aquest acte. I m'agradaria llegir-vos un fragment que jo crec que és il·luminador d'un llibre de Cotzí que es diu Contra la censura, un conjunt d'assajos sobre autors que van escriure sota censura, que és apassionant. I té un fragment que us llegeixo perquè crec que val la pena de tenir-lo present si pensem en l'escriptura dins certa glòria. Diu Cotzí: els artistes, segons l'explicació de Freud, són persones que poden dur a terme un recorregut, una visita per la col·lecció interior de feres amb un cert grau de confiança i sortir-ne, quan ho desitgen, més o menys il·lesos. De l'explicació de Freud sobre el treball creatiu, en trec un element, que una certa mena de creativitat comporta habitar, domar i explotar parts bastant primitives del jo. No es tracta d'una activitat especialment perillosa, però delicada sí. L'artista pot necessitar anys de preparació abans d'encertar els codis, les claus i els equilibris correctes i poder entrar i sortir del zoo més o menys lliurement. També és una actitud molt privada, tan privada que gairebé constitueix la definició de la privacitat. Com estic amb mi mateix? Domar els jocs interiors, aconseguir que treballin per tu, fer-los productius, comporta un esforç complex per complaure, satisfer, qüestionar, extorsionar, festejar i alimentar, i de vegades matar. I és que l'escriptura no procedeix només del zoo, sinó que hi torna. És a dir, que en la mesura en què escriure és transaccional, les figures de arran de qui i per mor de qui escrius també són figures del zoo. Per exemple, la figura de l'amat. Imagineu-vos, doncs, un projecte literari que sigui, en essència, una transacció amb una figura de l'amat. I imagineu-vos què pot arribar a passar si en aquesta transacció s'hi introdueix de manera enèrgica i innegable una altra figura del lector, el censor, calb, vestit de negre, amb la boca arrufada, el llapis vermell, la irritabilitat i l'actitud de reprovació. El censor, de fet, com a versió paròdica de la figura del pare. Llavors, l'equilibri del drama interior, curosament construït, resultarà destruït en la seva totalitat i destruït d'una manera que difícilment tindrà adob, ja que com més procures ignorar el censor, més se t'empeneix. Treballar sota censura és com viure en la intimitat d'algú que no estimes, d'algú amb qui no vols cap mena d'intimitat, però que insisteix a imposar-se. El censor és un lector immiscuït, un lector que viola la intimitat, que fa fugir la figura del lector estimat o festejat i llegeix les teves paraules amb reprensió i actitud de censura. L'escriptor sota censura sofreix l'abraçada d'un cos que detesta. A mi aquest text em sembla especialment útil per pensar certs aspectes d'Incerta Glòria. Incerta Glòria és una novel·la que s'escriu cedint la paraula successivament a tres personatges que la prenen en primera persona. Per tant, si pensem en aquests jos, que són les feres del zoo de què parla Cotzí, sense cap mena de dubte, diria que el gran art de Joan Salis en aquesta novel·la és d'haver sabut, com pocs, relacionar-se amb els animals del seu zoo personal. Haver sabut anar a buscar-los i construir-los com a personatges plens amb una considerable autonomia. Al mateix temps que no hi ha cap mena de dubte que en aquesta transacció de què parla Cotzí entre l'escriptor i el seu lector, diguem, ideal, el seu lector íntim, hi ha la figura de l'amat. Sense cap mena de dubte, Joan Salis, quan reconstrueix els fets que va viure els anys 37, 38 i 39 i construeix uns personatges que són gent de 20 anys que ha anat a fer la guerra voluntàriament perseguint, no saben ben bé quin impuls, i per aquí la guerra és l'ocasió de conèixer aquest impuls i d'explorar-lo i de comprendre'n alguna cosa, està parlant d'una de les coses que estima més a la seva vida. Una cosa que probablement queda encarnada no pas en un soldat company de front, sinó en un dels seus grans amics durant els anys de guerra, que va ser Màrius Torres. Aquí faig un parèntesi,
per situar-lo, perquè em sembla molt important, és un aspecte biogràfic, però és d'aquests aspectes biogràfics que són inspiradors, crec. Joan Sales, quan comença la guerra, s'escrivia amb una noia internada en un sanatori de tuberculosos, Puigdolena, una noia que es deia Mercè Figueres. S'hi escrivia perquè es tractava de fer passar el temps a aquesta noia que estava, això, tancada i sense cap possibilitat d'alimentar-se socialment, intel·lectualment, culturalment, més que per carta, a distància. Ja feia uns mesos que s'escrivia amb aquesta noia, quan això aquesta noia el va posar en relació epistolar amb un company de sanatori, amb un altre malalt de tuberculosi, que es deia Màrius Torres. I els va posar en contacte perquè Joan Sales, per un cantó, a través de les seves cartes, havia començat a enviar-li poesies que escrivia, al mateix temps que Màrius Torres, des del sanatori, havia començat a ensenyar-li poesies que ell escrivia. I, per tant, Mercè Figueres fa de quasi de Celestina, si és que hi ha Celestines de l'amistat, entre dos poetes inèdits que estan construint la seva obra, que estan realment començant la construcció d'una obra poètica i que encara no han estat llegits pràcticament per ningú. I comença una amistat extraordinàriament rica entre Sales i Torres, que veure's, el que és pròpiament veure's, tenir ocasió de passar unes hores plegats, la tindran potser 3 o 4 vegades, no més. Però que, en canvi, es passaran els anys 36 a 42, quan mor Màrius Torres, tenint un intercanvi epistolar molt intens, molt constant i riquíssim, perquè no solament estan davant d'aquest gran repte vital que és posar els fonaments de l'obra poètica, trobar la seva veu, trobar la seva via com a poetes, sinó que Joan Sales és soldat al front i es converteix d'alguna manera en el corresponsal privat de Màrius Torres, que, trobant-se malalt, no pot participar en aquesta guerra, que d'altra banda és una de les coses que el tenen absolutament desficiat, no poder prendre-hi part. Ser un malalt, és a dir, un home impotent, un home que no pot combatre. Són aquests dos pols que dialoguen a través de les cartes que s'escriuen. Màrius Torres va morir el 42 i Joan Sales va encarregar-se de publicar la seva obra des de Mèxic, des de l'exili. I es pot dir que Màrius Torres va ser segurament la figura inspiradora de tota l'obra posterior de Joan Sales. No, jo no dubto que la creació de l'editorial, que el posar-se al servei d'uns llibres determinats, d'uns autors determinats, que també l'escriptura mateixa d'Incerta Glòria són coses que venen, en tot cas en part, d'un sentiment de lligam indestructible i, per tant, de deute amb aquest amic que va morir. Per tant, si Incerta Glòria és, entre altres coses, un lloc, un espai de paraules on poden reviure una sèrie de personatges reals que van morir durant els anys de guerra, una sèrie de personatges estimats que van morir durant la guerra, aquest fenomen pervers de què parla Cotzí, que és que una novel·la s'escriu per la figura de l'amat i pel camí topa amb la figura del censor, opera plenament. Opera plenament i produeix una angoixa, i produeix una insatisfacció reincident, que també són un aspecte, crec que, molt important en la gènesi d'Incerta Glòria, en la qual entraré ara, que és una gènesi estranya, accidentada i sumament interessant. Incerta Glòria no és una novel·la que s'escriu i es publica i comença la seva vida de llibre fora de l'autor, que és el que solen fer els llibres en una situació mínimament sana. Incerta Glòria és una novel·la que s'escriu, diguem que entre el 48 i el 55, que es publica el 56 en una primera versió molt restringida, una primera versió que té només 2 parts i un epíleg. Aquestes 2 parts són una primera part, pràcticament la que coneixeu de la versió final, la part del Lluís, en què un soldat al front d'Aragó escriu cartes al seu germà i li va explicant pràcticament un estiu en un poble on hi ha un monestir, on hi ha hagut els anarquistes, on hi ha hagut aquests fets estranys i surrealistes amb les mòmies del monestir, aquest assassinat
dels monjos un dia de primeries de la guerra. És a dir, tots aquests fets ja hi són, però no només aquests fets, sinó que la veu de Lluís és una cosa que pren cos molt immediatament en l'Incerta Glòria Primera. I en això és una novel·la clàssica, és una novel·la que dona la paraula amb la paraula, és a dir, la primera persona a un soldat des del front. Una novel·la de guerra que passa la guerra mentre la guerra es produeix i que és explicada per un soldat. La segona part és un híbrid bastant estrany, perquè en realitat és un narrador extern que comença a fer la crònica del Nadal del 37, del 38, de, no, perdó, del Nadal del 37, del 37, és a dir, aquell Nadal al front mort, en què les dones dels oficials són convidades amb les criatures a venir al front, un front mort, perquè Barcelona en aquell moment es troba bombardejada i en una situació de penúria, de fam, de tifus, d'extrem perill. De fet, els flagells de la guerra s'estan produint bàsicament a Barcelona a la rereguarda, mentre que el front mort d'Aragó és un lloc perfectament tranquil, on d'altra banda tenen aliments a Balquena, que van trobant a les cases abandonades dels pobles, en els cellers, en la terra de ningú, on van a proveir-se fins i tot de conyac i de cigarrets i del que faci falta. Els lectors que heu llegit Incerta Glòria ho sabeu, és tota aquesta mena d'aspecte absurd i surrealista de la guerra quan els soldats no estan combatents, sinó que fan una vida que no és ben bé civil, és militar, però al mateix temps la seva funció primera de soldats no la compleixen, no estan combatent, per tant recreen una mena de vida civil que és una vida absurda, còmica, sovint infantil, al mateix temps que sempre sota aquesta consciència que a qualsevol moment la guerra pot reprendre i pot arribar a la mort. És aquest el clima de la segona part, només que, com us deia, portada, explicada, gairebé en forma de crònica, per un narrador extern, que no és cap dels personatges d'Incerta Glòria, i intercalant-ho amb alguna carta de la Trini des de Barcelona, amb algun fragment de carta del Cruells. És a dir que, en la Incerta Glòria Primera, la Trini i el Cruells, que passaran a ser primeres persones que condueixen tota una part cadascun, allà són no ben bé personatges secundaris, però gairebé podríem dir que personatges secundaris. I clou aquesta primera versió d'Incerta Glòria un epíleg que es diu Últimes notícies, que són 20 pàgines, narrades en primera persona, aquí altra vegada, però no és ni el Cruells, ni el Lluís, ni cap dels personatges d'Incerta Glòria, sinó no sabem qui, que explica breument el retorn a Catalunya, des d'Amèrica, on aquest home que havia fet la guerra s'ha enriquit i ha fet fortuna, i la seva recerca dels companys de front i la seva topada amb la Moneda, amb el famós La Moneda, que per tant és un personatge que clou Incerta Glòria des del començament mateix del periple d'aquest llibre. Aquesta versió, com veieu, al mateix temps molt, molt a prop de l'Incerta Glòria que coneixeu, però al mateix temps substancialment restringida, es publica i molt immediatament hi ha rastres en la correspondència de Salis de la seva franca insatisfacció davant d'aquest llibre, de què diu que ha hagut d'amputar-ne parts importantíssimes. I és molt curiós perquè això que diré ara no és una cosa que podem documentar, perquè Salis era un autor que destruïa, diguem, els rastres que anava deixant abans de la publicació d'un llibre, per tant no hi ha cap original conservat d'Incerta Glòria, cap ni un, no hi ha cap esborrany, no hi ha cap pla, no hi ha ni un apunt, tot és reconstrucció a partir del que ell anava deixant en correspondències amb pròxims, per tant tot és reconstrucció i potser no és tan fiable. Però el cert és que moltes coses indiquen que aquesta idea d'una novel·la de què va haver de censurar parts senceres no és ben bé així en la realitat, sinó que ja les havia censurat ell mateix, no les va escriure, les va concebre. Les va concebre i la seva insatisfacció quan publica el llibre és que no ha pogut acabar de dir el que havia de ser dit, no ha pogut acabar de compondre el que havia de crear per transmetre el que volia transmetre. I per tant, a partir d'aquí comença aquest periple estrany d'una novel·la que l'autor no para de repensar
i d'ampliar i de qüestionar. Totes tres coses. I ho fa cada vegada que té l'ocasió de fer-ho, és a dir, cada vegada que una traducció li és un pretext per tornar a l'obrador d'aquesta novel·la. Aquest pretext se li dona molt immediatament després de la publicació catalana perquè Gallimard compra els drets d'edició en llengua francesa i encarrega la traducció a un poeta d'altra banda, poeta de llengua occitana, al mateix temps que traductor francès, que es diu Bernard Les Fargues, un home que esdevindrà un dels grans amics de Salis. I comença una etapa curiosíssima i molt divertida de resseguir, és una cosa que podeu fer perquè l'epistolari Les Fargues-Salis es troba a l'Universitat Autònoma i està digitalitzat, és a dir, que el podeu consultar online si us dona la gana i passejar-vos i cosa que us recomano molt, això sí, cal que sapigueu llegir el francès. Comença un intercanvi en què en Les Fargues al començament es pensa que li tocarà traduir aquella novel·la que ha llegit publicada i l'autor tot seguit li diu sí, però a veure, aprofitaré la traducció per fer-hi esmenes perquè precisament la vaig haver de publicar molt censurada i m'agradaria aprofitar l'edició francesa i el fet de poder publicar en un país que no censura els seus autors per anar on jo volia anar. I queden convinguts d'aquesta manera. Només que Salis es posa a escriure i es posa a ampliar realment i a reformular moltes coses. I tal n'és així que aquesta novel·la que havia de sortir publicada el 58 a França no surt publicada fins al 62. Encara no ha pres la forma que vosaltres coneixeu de tres parts dutes cada una per un personatge diferent que parla en primera persona. Encara és una novel·la que no ha donat a la Trini l'ocasió d'explicar plenament la guerra des de Barcelona ni d'explicar plenament la militància anarquista en els anys 30, que és el que fa la part de la Trini, és obrir aquesta porta, és donar cabuda a un aspecte que no sol aparèixer a les novel·les de guerra clàssiques explicades per un soldat, que és la rereguarda i molt especialment el punt de vista d'una dona, és a dir, com una dona viu la guerra que està fent el seu home, que és una cosa que no sol trobar-se i és una de les característiques singulars d'Incerta Glòria dins de l'univers de les novel·les de guerra, sinó que, a més, està clar que el fet d'haver creat una Trini anarquista i anarquista perquè els seus pares, el seu pare, perdó, n'és devotament, quasi religiosament, el vell Milmany és una figura molt particular i molt, molt important en Incerta Glòria, final. Ja, d'alguna manera, sí, us parlava al començament dels propòsits d'una novel·la, quan és una novel·la de guerra, entre els propòsits d'Incerta Glòria, sense cap mena de dubte, hi ha el d'explorar què va ser l'anarquisme, els contrastos dins de l'anarquisme, tal com es va produir a Catalunya, per part d'un autor que no tenia ni gota de simpatia a priori per l'anarquisme. És més, Salis pertany a aquest grup de combatents que considera que un dels elements primordials per explicar la derrota, la seva derrota, és l'anarquisme. Que l'anarquisme va impedir que hi hagués cap mena de cohesió en la lluita contra el franquisme. En la lluita, perdó, no contra el franquisme, no ho dic bé, contra el cop d'estat. El franquisme ve després. Així i tot, utilitza un personatge de la seva novel·la per portar el lector a descobrir un univers molt particular que és l'anarquisme pacifista que lluita amb l'anarquisme absolutament sanguinari de certs sectors de la faia. Això és la part de la Trini, perdó, m'he perdut una mica. Com us deia, la versió francesa no acaba d'obrir aquesta porta, però ja fa una cosa molt notable i és que ja no hi ha narrador extern. Esdevé ja una novel·la en què tothom que parla, no hi ha cap part que no sigui portada per la primera persona. Els personatges de la novel·la són els que parlen. I els personatges de la novel·la, a mesura que parlen, van eixamplant el territori per on transita naturalment el lector. Una altra cosa que fa la novel·la en la seva versió francesa és dilatar
enormement les últimes notícies que comencen a tenir un aspecte que ja no és d'epíleg, simplement perquè el lector sàpiga on han anat a parar els personatges, que en aquest cas vol dir sàpiga que han desaparegut sense deixar rastre. Una cosa molt important és els desapareguts en aquesta novel·la. En la versió francesa això ja ha crescut i ja comença a haver-hi una polaritat molt inquietant entre el Soleràs i la Moneda en la part final. I una polaritat que el nom de la Moneda subratlla de manera molt explícita, la Moneda, és a dir, la cara i el revés. I realment, Incerta Glòria ja pren el camí de construir-se com una arquitectura que tot allò que veus de cara ho veuràs en una segona etapa del revés, com si giressis al voltant d'una estàtua. I com si fos una estàtua en què la cara i el revés no lliguen de cap de les maneres. Entens veritablement que tenen entre si un lligam de dependència, al mateix temps que entens que l'esquena, d'alguna manera, és la negació de la cara. És la corrupció de la cara. I n'és la corrupció perquè fatalment ha de ser-ne la corrupció. Perquè molt probablement aquí l'element corruptor és que no és ideològic, és el temps. És el temps que passa i que oxida les coses. I això hi tornaré al final, ho deixo de cantó. Accelero una mica perquè tampoc voldria quedar-me només en l'explicació de les peripècies, diguem, històriques del text d'Incerta Glòria, però després d'aquesta versió francesa es produeix un conjunt de ressenyes molt remarcable. Les ressenyes que neixen a França, que es fan a França a propòsit d'Incerta Glòria, són riquíssimes, són moltes, són molt variades, es fan, i ho subratllo, des d'àmbits ideològics, però molt contrastats. És a dir, que trobareu ressenyes extenses d'Incerta Glòria fetes des de La Croix, diari catòlic, o des de Combat, diari comunista, poc importa. Tots hi prenen part i la comenten, encara és una època en què el comentari literari no té gens ni mica de por, al contrari del debat, i interpel·la l'autor no pas per criticar-lo si no ho ha fet bé, sinó per fer-li preguntes i per portar-lo contra les cordes. I és el que fa un ressenyista, Jacques de Ricomont, a la revista Combat, en què diu l'autor: aquesta novel·la veritablement extraordinària té un defecte molt gran, i és que els seus personatges són massa plens per tenir tan poc espai. Necessitarien un llibre cadascú. Això és una frase que surt d'una ressenya francesa. Jo crec que és una frase que realment devia ser il·luminadora per l'autor de la novel·la, que així que va tornar a tenir l'ocasió de treballar-la uns anys més tard, arran de la traducció castellana aquesta vegada, va fer literalment això. Incerta Glòria és un llibre construït amb un llibre per cada personatge, i en el moment que passa a fer-ho, què succeeix? A part del que us estava dient dels elements que aporta la Trini per compondre un quadre de què va ser la guerra en aquells anys, els tres personatges narren pràcticament els mateixos fets. Evidentment que hi ha moments que no, que entren en les seves pròpies vides, però narren els mateixos fets. Narren uns fets que tenen a veure amb la relació que tenen entre si. La Trini és la dona del Lluís, el Cruells és testimoni del que fa el Lluís, serà testimoni del que faci la Trini quan arriba al Font Mort. I aquestes tres peces que narren els mateixos fets són tres peces que no encaixen. Són tres peces en què sistemàticament es produeix un hiat, una esquerda, una incongruència que crea una dinàmica i crea una tensió pel lector, perquè és en realitat en aquestes incongruències que va produint-se una cosa que crec que és una teoria que sosté tot el llibre i que em sembla molt rellevant quan parlem de novel·les de guerra, i és que el que està fent amb l'arquitectura de la novel·la el seu autor és deixar al centre el fet que no hi ha cap veritat estable que s'hagi de recollir. És a dir, que la recerca de la veritat porta fatalment a l'incongruència.
La recerca de la veritat viscuda per cada un dels personatges i viscuda costat per costat en el mateix lloc estricte porta a la incongruència. Les peces no encaixen. Per tant, no hi ha un tot, no hi ha una unitat, hi ha una immensa contradicció. I això és una arquitectura literària que construeix un autor que, d'altra banda, en moltes ocasions, quan l'entrevistaven, deia que ell havia escrit Incerta glòria per dir la veritat. I ell afegia la meva veritat, la veritat del que jo vaig viure. Però és molt important això, és a dir, és una novel·la que sense cap mena de dubte pretén deixar constància d'una veritat vista i viscuda per ell, al mateix temps que l'arquitectura narrativa hi és per recordar que aquesta veritat és impossible, és estrictament impossible. Això és una de les coses, diguem, que permet la construcció en tres parts de tres personatges que diuen i desdiuen. Una altra cosa que li passa a la novel·la en l'etapa final, que és la de la traducció castellana, és que creix tan formidablement la petita cua de les últimes notícies que esdevé una novel·la. De fet, l'última paraula que afegeix Joan Sales a Incerta glòria l'any 71 és novel·la a sota del títol El vent de la nit. És a dir, si veieu les edicions de l'època, veieu a la portada, diu Incerta glòria, no diu res més. Primera part, el Lluís. Segona part, el Trini. Tercera part, el Cruells. I aleshores us trobeu una portadeta que diu El vent de la nit i a sota, en versaletes, novel·la. Que és un avís. És un avís al lector, és una manera de dir-li alerta, aquí entres en un altre territori. Un territori que té amb l'altre, evidentment, un lligam de... De què? Anava a dir dependència. De dependència i d'autonomia, totes dues coses alhora, però sí de dependència, el que us deia abans, entres a l'altre cantó de la novel·la, entres en aquest revés absolutament inquietant en què tot el que havia estat il·luminat per una certa llum a les tres primeres parts entra d'alguna manera sota una altra llum que fa ressaltar coses que no és que no hi fossin i ara hi són, ja hi eren, però s'han desenvolupat terriblement i, sobretot, han destruït el que en la part que passa durant la guerra pogués haver-hi, diria jo, d'innocència. És a dir, El vent de la nit és la part d'Incerta glòria o és el responso d'Incerta glòria d'on ha desaparegut absolutament la innocència. Innocència, que és un tema que preocupa enormement Sales i que preocupava enormement Rodoreda, i em sembla que això és una de les coses que feia que es comprenguessin bastant bé com a escriptors. Sabien al voltant de quin enigma estaven girant i sabien que la innocència no és una cosa que et vingui donada i que perds, sinó que et ve donada i has de lluitar per conservar-ho. Bé, ho deixo aquí perquè això voldria d'entrar en aquest espai i de quedar-s'hi, perquè evidentment que aquesta innocència no és la que el sentit comú defineix, és, si de cas, la que trobem en un altre autor primordial per Sales, i no només per Sales, que és Dostoyevsky, molt especialment en els germans Karamazov. Només en faig l'apunt, l'etapa final d'Incerta glòria va ser escrita mentre Joan Sales pràcticament traduïa els germans Karamazov. I efectivament podem pensar que la figura del Soleràs, si llegiu els germans Karamazov i veieu com Dostoyevsky treballa els tres germans i els diàlegs llarguíssims que tenen entre si, els diàlegs de l'Ivan amb l'Alyosha, d'on surt el gran inquisidor, per exemple, però no només. Tots tres germans tenen moments de diàleg que ocupen pàgines i pàgines i pàgines que es fan en una barreja d'estat d'exaltació etílica i religiosa, o en tot cas espiritual, pràcticament. Si penseu en els monòlegs del Soleràs tal com són restituïts per tots els personatges d'Incerta glòria, és un fenomen molt similar. És aquest moment en què un estat alterat per la guerra, alterat per l'alcohol i alterat en general per un amor molt intens que es tenen els uns als altres. Hi ha un erotisme permanent en aquesta novel·la, no només cap a la Carlana i la Trini, sinó d'alguna manera una atracció
quasi eròtica dels personatges entre si, doncs en aquest estat d'alteració parlen aquests personatges de les coses que veritablement els angoixen i els interessen, totes dues coses. Quines són aquestes coses? Són coses que tenen a veure amb el buit, amb l'absurd, amb la glòria, amb l'instant, amb el temps, amb l'amor, i aquest duet que presideix tota la novel·la i que presideix tots els monòlegs pràcticament del Soleràs, que són l'obscè i el macabre. És a dir, com donar sentit a aquest trànsit entre l'obscè i el macabre, que és la vida, que és la vida humana. I per tant, aquest és jo diria, el que en la incerta glòria primera era un pinyol que va creixent, però creixent extraordinàriament a mesura que aquesta novel·la es reescriu i es reescriu i es reescriu. Penseu que són 20 anys de reescriptura, que l'autor passa de tenir-ne menys de 40 a tenir-ne 60 quan publica la versió final. És a dir, que és passar d'un cert lloc dins de la vida a un altre lloc completament diferent, que és aquell lloc en què ja la vida fa, per dir-ho en paraules de Sales, baixada. Que ja ets del cantó de l'Obaga, del cantó de la muntanya que fa baixada i que ja no tens aquesta ascensió i aquest impuls, perquè ja saps que és al capdavall la mort el que hi ha en el lloc on arribaràs. Voldria entrar en una part que és justament, a veure, en una part que té a veure amb el que us estava dient ara, que és una novel·la de guerra que en realitat fa servir no em satisfà, perquè no és que em faci una instrumentalització estrictament, és una novel·la que vol dir la guerra, però que dient la guerra parla de coses que són, per ell diria, molt més importants. De fet, la confessió de l'autor ho diu. Diu què pretén ser aquesta novel·la i explica que és una novel·la que intenta capturar la set de glòria en els seus personatges a través d'uns quants instants de les seves vides. I explica que aquesta set de glòria, que és una cosa que acompanya tota vida humana, es dona amb una intensitat particular en dos casos, en l'amor i en la guerra, afegeix, quan la guerra se t'entravessa, quan topes amb ella. Però diguem que l'objecte de la curiositat de Joan Sales no és comprendre alguna cosa més d'aquella guerra. Hi ha aquest propòsit de què he parlat al començament, que em sembla claríssim, que és documentar, deixar constància d'uns fets viscuts en un clima general, el franquisme, que els nega, que els distorsiona, que els deforma. Aquí hi ha el Sales que té aquesta voluntat, diria que també política, de deixar constància, però és molt clarament una altra dimensió la que pretén a través de la seva novel·la i la que pretén molt des del començament. Perquè des del començament, jo no sé si vosaltres, lectors reunits en aquest cicle, us fixeu especialment en els epígrafs de les novel·les. Els epígrafs, és a dir, aquella citació que fa de porta d'entrada en una novel·la, citació de l'obra d'un altre en general, i que són un exercici molt particular de fer-t'hi amagar dels autors amb els seus lectors. De fer-t'hi amagar perquè, en el fons, l'epígraf diu el propòsit. És com un enigma que el lector ofereix que l'autor ofereix al lector per dir-li el seu propòsit. Molt sovint la forma d'enigma l'acaben de prendre perquè la frase que consta i que s'estampa en epígraf no és veritablement la frase important que revela l'enigma, sinó que és un fragment d'un lloc no citat, que és el que diu la resolució de l'enigma. I això és una cosa que, com que no sé a quins lectors m'estic dirigint, em permeto de fer aquest convit bastant a cegues, però us diria una cosa que és realment apassionant, és quan heu acabat una novel·la, o quan la comenceu, si sou més metòdics, busqueu
l'epígraf a internet i tindreu un element molt important. Tindreu realment, la majoria de les obres que tenen un epígraf, en el fons, són obres que responen a algú. I al capdavall la literatura és això, és un diàleg, no pas amb els vius, sinó amb els que han precedit i que han dit coses, i a qui respons, també. L'epígraf d'Incerta Glòria és de Vigilius Haufniensis, que en realitat és el pseudònim que va prendre Søren Kierkegaard en un llibre de l'any 1844 que es diu El concepte d'angoixa. Per tant, Incerta Glòria es dirigeix d'entrada en epígraf un llibre escrit per un filòsof, que és un llibre que aborda moltes coses, l'angoixa per descomptat. Per tant, l'angoixa és una de les fades que s'inclinen damunt del bressol d'Incerta Glòria des de l'epígraf, però no només això, sinó que un dels territoris importants d'aquest llibre de Kierkegaard és una reflexió sobre l'instant i el temps. Què és el temps i què és l'instant? Per tant, estem absolutament de ple en el territori que construirà Joan Sales i explorarà Joan Sales a través d'Incerta Glòria. I d'alguna manera podríem dir que si Incerta Glòria, amb les seves tres parts, és la novel·la de l'instant, tal com ell mateix reconeix en la confessió de l'autor, El vent de la nit és la novel·la del temps, la malaltia del temps. I a més un temps molt particular, que és el temps dins d'una dictadura, que és un temps que no transcorre, sinó que gira en rodó. És una cosa que, no, que els anys s'assemblen els uns als altres com si fossin pràcticament una condemna, com si fossin una pena i no pas una cosa viva que transcorre. Us llegeixo unes frases breus de Kierkegaard en aquest concepte d'angoixa. Diu: l'instant, en el fons, no és un àtom de temps, sinó d'eternitat. És el primer reflex de l'eternitat en el temps, el seu primer intent, per dir-ho així, d'aturar el temps. L'instant atura el temps. És l'eternitat. I després, és a dir, és això, em sembla important, el primer reflex de l'eternitat en el temps. I afegeix: però en lloc d'aprendre a capturar l'eternitat, els que empaiten l'instant no fan més que rebentar la vida, la seva i la dels altres. I així rebenten també l'instant. No quedar-se mai enrere, conduir el vals de l'instant almenys un cop a la vida. Llavors sí que has viscut. Llavors et tenen enveja els desgraciats que en lloc de néixer es precipiten cap cot a la vida i no fan altra cosa que precipitar-s'hi una i altra vegada sense atrapar mai l'instant. Llavors sí que has viscut. Bé, veieu el to. A més, Kierkegaard és en això un autor particular, és un gran escriptor. I aquest fragment que us he llegit podríem imaginar-lo perfectament en boca de Soleràs. Ara us llegiré un tros del monòleg final de Soleràs a les últimes notícies, que després seran El vent de la nit. És l'últim monòleg del Soleràs, és el monòleg de quan està anant a travessar de nou la filferrada per tornar a les files roges, al final de la guerra, quan està clar que els rojos han perdut la guerra i que ell se'n vol tornar a les files dels vençuts. I intenta arrossegar la moneda dient-li: tu i jo aquí no hi fem res. Amb les pintes que tenim, tu i jo no serem mai uns vencedors. Hem de tornar amb els que perdran. I és el moment en què la moneda, doncs, que no les té totes, es fa seguir per dos soldats que són els que assassinaran els soldats disparant-li una bala al clatell en el moment en què se'n va a travessar la filferrada. Bé, per tant, estem parlant de l'últim monòleg del Soleràs en aquesta novel·la en què tots els personatges són com d'alguna manera, anava a dir-vos, els evangelistes amb Jesús. Es passen tota la novel·la citant llarguíssims monòlegs del Soleràs, que és evidentment impossible que recordin literalment, perquè són al mateix temps els moments més, potser, esplendorosos de la novel·la. Vet aquí què diu aquest fragment de monòleg del Soleràs a la primera versió d'Incerta Glòria. Diu: l'infern. L'infern és una pura vulgaritat. Per això la gent vulgar no hi creu. No el veuen precisament perquè hi estan enfangats fins als cabells. També el cel ens envolta. El sentim, el respirem. Què és, si no, aquest desfici de glòria que ens agullona? La busquem en aquesta vida. I no és pas que no s'hi trobi, però no s'aguanta. Si s'aguantés més d'un instant, ens aniquilaria. No ens aniquila, s'esvaeix. O es transforma en monotonia si dura més d'un instant.
un instant, aquell instant, si es deturés. Instant, detura't! Però jo no he conegut mai aquell instant. Si l'instant fos capaç d'aturar-se, seria l'eternitat. Tu no ho comprens. Aquí està parlant amb la moneda. Tu no ho comprens. Ets un idiota. La pèndula s'atura. Eternitat. Quin silenci fa la pèndula aturada? Un silenci que asfixia. Instant, atura't. Però quin instant? El de la glòria o el de l'absurd? Aquí teniu la primera versió. Per tant, veieu que la rèplica a Kierkegaard hi és des del començament mateix de l'escriptura d'aquesta novel·la. Mireu en què es converteix en la versió final. És un tros... Fa el doble, ben bé. Us el llegeixo i us en fareu càrrec immediatament. La glòria, què és? Una paraula vana? No hi ha altra glòria que la vana glòria? Sí, molt sovint no hi ha més que això. Res més que paraules i paraules. Bruit i furor, per re. Però algun cop, algun raríssim moment, la sentim com el que és. La plenitud de sentit. L'antiabsurd. No és altra cosa, és això. I és per això que la busquem, una cosa que tingui plenament sentit, que valgui per ella mateixa, que sigui absoluta. El nostre error és buscar-la en aquesta vida. No pas que no s'hi pugui trobar, però no podríem suportar-la més que un instant. Ens aniquilaria. Si no ens aniquila és perquè es dissipa, o bé es transforma en monotonia i finalment torna a l'absurd. I aquí fixeu-vos-hi. Aquest fragment que us he llegit està inserit en un episodi que no sé si el recordeu, que és quan el Soleràs explica un record d'infància, que és la seva primera experiència eròtica amb una dona, que en aquest cas és una nena de 11 anys, amb qui van a jugar a les pallisses de la casa i que ell li fa grans sessions de pessigolles a la planta dels peus. És una noia que es diu Nati. Continua aquest fragment que us estava llegint sobre l'eternitat, la glòria i l'absurd. Aquell peu menut, tan moreno i tan rosa, tan remenadís, era la glòria. Sí, ho era, però podia passar-me la vida fent-li pessigolles? Era la glòria a condició que només durés un instant i que no es repetís. La glòria en aquest món es transforma en monotonia si dura més d'un instant. Un instant, aquell instant, si es deturés. Instant, detura't! Però si es detura, dura. Deixa de ser eternitat per tornar a ser temps. Hauria de deturar-se, però no durar. No sé si tu la moneda has sentit per la mai del cactus solerassus. Ara un cactus. Viu 1.000 anys per florir un instant. Però jo no he florit mai. No he arribat mai a conèixer l'instant de glòria. Ara, quan l'anava a conèixer, quan per fi havia seduït aquella dona, quan ja no havia de fer sinó l'últim pas perquè fos meva, vaig dir, bah, i vaig fugir. No deies que era perquè havies vist unes lletres de foc? Tant se val, home, no em surtis ara amb minúcies. Unes lletres de foc, dius? Ets tu que ho vas dir abans. Ja no me'n recordo, doncs, però tant se val. Vaig dir, va, i vaig evaporar-me. És que aquell instant em va fer por. De sobte, quan el tenia allà mateix, em vaig sentir tot el terror. Perquè aquell instant és una bufada d'eternitat. I l'eternitat és esglaiosa. Tu no ho comprens, la moneda. Estàs ficat dins el temps com el peix dins l'aigua. Incapaç de comprendre que no hi hagi res més. Però quin aire lliure es respira fora! El pèndol es detura. Eternitat. Quin silenci fa el pèndol d'aturat. Quin silenci. Un silenci que asfixia. Ja som fora de l'aigua. L'aire lliure sense límits. El temps ja no existeix. L'instant s'ha deturat. Però quin instant? El de la glòria o el de l'absurd? Bé, és un exemple que podria anar... acompanyant d'altres exemples que jo trobo fascinants de com incerta glòria per arribar a ser veritablement, diria jo, un tractat sobre el temps i un tractat en un sentit veritablement filosòfic, tria una via que és narrativa, que és ben bé anar donant cada vegada més carn als personatges, cada vegada més elements al lector per veure com aquests personatges han viscut i s'han relacionat amb la seva vida. És a dir, no només que els ha passat, sinó com s'han relacionat amb el que els passava, per anar cap a una cosa que cada vegada és més transcendent. És a dir, que l'únic accés veritable a una reflexió sobre el transcendent és a través d'aquestes escenes
com, no sé si la recordeu, la del Solerès quan explica aquell estiu a la Godella en què va cada dia a la platja a aspirar a espiar, perdó, una parella d'alemanys que evidentment fan el que la gent fa a les platges quan es pensa que no hi ha ningú i que mentrestant hi ha un ase mort que es va podrint i podrint i podrint i podrint un estiu tòrrid, fins que un bon dia el Solerès jugant agafa una canya de riu, fa un forat, fa un trau a la panxa de l'ase i en surt una putrefacció, uns gasos, un moscam i una vida, que són una de les escenes veritablement fabuloses d'incerta glòria. És a dir que no sé com dir-ho d'una manera més suggerent que a través d'aquests dos passatges, a mi m'entusiasma de veure que novel·la de guerra i incerta glòria sí, però abans que res una manera de fer filosofia des de la novel·la. És a dir, que la novel·la és realment l'aparell més notablement fi i complex d'entrar en una discussió filosòfica de manera justa, de manera personal, sense ometre mai qui és que està tenint aquesta discussió filosòfica amb els altres. Cosa que fa que, d'altra banda, Joan Sales sigui un company de lletres o d'armes literàries molt pròxim d'una autora que no se li assimila mai, que és Iris Murdoch. Em sembla que ara ja he parlat prou, he parlat tant prou que ja dic una paraula per una altra a cada passa, cosa que deu ser molesta per vosaltres. Em penso que podem quedar-nos aquí. Ho faig un últim apunt pels que teniu ben present la novel·la, que em sembla que val la pena de tenir aquesta reflexió, és pensar els personatges des de la seva relació amb el temps. Hi ha els personatges d'Incerta Glòria que són els caçadors d'instant, aquests caçadors d'instant de què Kierkegaard diu que rebenten la vida, la seva i la dels altres. I hi ha els enamorats del temps. En realitat, els enamorats del temps són enamorades del temps, perquè bàsicament són la Trini i la Carlana. Hi ha dos passatges meravellosos de la Trini i de la Carlana, que són el moment en què la Trini explica el record d'infància de tenir una extrema sensibilitat a l'abisme del temps i que el passat era una presència viva que li feia companyia, i aquell passatge tan bonic de la Carlana quan parla del castell i del seu lligam d'amor absolut pel castell, que és, diu ella, com un gran vaixell on han embarcat tot de vides per travessar no pas l'espai sinó el temps, aquest vaixell que travessa els segles.